Hola de nou. Em presento per tots aquells que encara no em coneixeu, malgrat que aquesta pàgina s'ha fet amb la intenció d'arribar als usuaris d'Esgram, que és un projecte per treballar amb les persones grans de Mas Llorenç, però com que ara estem al canal de YouTube i possiblement el veurà més gent, doncs primer em presentaré. Em dic Begoña Díaz i soc integradora social. I com comentava abans, estic amenitzant, fins ara havia estat amenitzant a un món local de Mas Llorenç les activitats per la gent gran d'aquest poble. Ara no ens queda una altra, com que no podem ser-hi tots junts al local, que buscar altres maneres. I llavors se'm va acudir fer aquests vídeos per explicar activitats perquè les feu. En principi són per la gent gran, però jo he posat que les puguin veure també els petits, perquè crec que són activitats que les podem compartir també tant per la gent gran com pels petits, d'acord? I ja que he fet aquestes presentacions, ara tornem cap enrere, perquè la setmana passada, el primer dia, dimarts, vaig posar-vos unes activitats entre les quals hi havia unes endevinalles. I aquestes endevinalles no vull deixar-vos, si les heu intentat fer, sense les respostes correctes. Llavors ara el que faré, primer de tot, abans de posar activitats noves, serà dir les respostes d'aquelles endevinalles. No sé si us en recordeu, però jo ara us faré memòria, les llegiré i després us passaré les fotografies amb les respostes. Ara les llegiré i diré primer la resposta i després ja us posaré les imatges, d'acord? Doncs vinga, anem-hi. La primera endevinalla era: pel que porta massa pressa, m'obro i tanco i dono pas. Com que ja t'he dit qui puc ser, crec que m'endevinaràs. Què pot ser? Una pista diu pel que porta. Doncs aquí està la resposta, és la porta, perquè m'obro i tanco i dono pas. Doncs la primera és aquesta, la porta. La segona diu: té braços, colls i punys, i no té mans, cap ni ulls. Té braços, té coll també i punys, és la camisa. Doncs vinga, la tercera. La tercera deia: tinc a la boca una dentadura, em poso a cantar si les dents em belluguen. Què serà? Doncs era el piano. El piano, perquè té dentadura i quan la belluguen es posa a cantar. La quarta. La quarta deia: el ruc sempre la du, està ficada al bagul, jo no l'he tinguda mai, però sempre la tens tu. Era la lletra U, perquè el ruc sempre la du, està ficada també al bagul i jo no la tinc, però sempre la tens tu. Doncs, següent. Diu: som de família valenta i pel fred no ens espantem. Puig que a l'estiu ens vestim i a l'hivern ens despullem. Són els arbres. Els arbres, perquè a l'estiu es vesteixen de fruits, de fulles, i a l'hivern cauen les fulles i es queden sense roba. Següent, diu: on hi ha rius, però no hi ha aigua. On hi ha ciutats, però no hi ha cases. On hi ha boscos, però no hi ha arbres. Aquesta és una mica de pensar. On pot ser? Doncs a un mapa. A un mapa hi ha rius, però no hi ha aigua. Hi ha ciutats, també, però no hi ha cases. Hi ha boscos, però no hi ha arbres. I muntanyes, també. Doncs, següent, diu: si dius el meu... Ja estem a la 7, a l'endevinalla 7. Si dius el meu nom, desaparec. Qui sóc? El silenci. I la 8 diu: t'alegra amb 1000 sons i et parla amb 1000 veus. No cal que la miris perquè t'acompanya arreu.
És la ràdio. Clar, t'alegren mil sons i parlen mil veus. Molt bé. Doncs aquestes són les respostes de les endevinalles de la setmana passada. D'acord? Ara us posaré, i també us passaré després les fotos, les endevinalles per avui. Vale? Teniu tota aquesta setmana per intentar respondre-les. D'acord? Començo. La primera diu, després passaré les fotos, perquè les tingueu millor. Diu, soc un patí molt net. Aparell de 3 rodes, rellisco sobre les lloses tan ràpid com un coet. Torno a repetir. Jo soc un patí molt net. Aparell de 3 rodes, rellisco sobre les lloses tan ràpid com un coet. Vale. Segona, diu, no ho diu res, però mai no calla. Sempre el portem a sobre, ens fa córrer i mai no para. Repeteixo. No diu res, però mai no calla. Sempre el portem a sobre, ens fa córrer i mai no para. Tercera. Una senyora va pel mercat, amb cua verda i el vestit morat. Torno a repetir. Una senyora va pel mercat, amb cua verda i el vestit morat. Quarta. No soc cargol ni bolet i la pluja em fa sortir, si cai aigua m'estarrufo, si fa sol estic fansit. Torno a repetir. No soc cargol ni bolet. O sigui, em dona les pistes. I la pluja em fa sortir, si cau aigua m'estarrufo, si fa sol estic fansit. Molt bé. Doncs aquestes seran les 4 endevinalles per avui. A més, us poso per resoldre uns problemes. D'acord? Que ara us llegiré també l'enunciat, però després us passaré les fotos. Vale? Us passaré totes les fotos seguides. Diu, 2 persones viatgen amb un cotxe. La menor és filla de la major. Però la persona més gran no és el seu pare. Qui és, doncs? Aquests són per pensar. Són senzills, Són més fàcils del que us penseu. Torno a repetir. Diu, 2 persones viatgen amb un cotxe. La menor és filla de la més gran, de la major. Però la persona més gran no és el seu pare. Qui és, doncs? Aquest seria el primer. El segon. Diu, com pot sobreviure algú que cau d'un edifici de 50 pisos? Pensem. Com pot sobreviure algú que cau d'un edifici de 50 pisos? Vale, pensem una miqueta. La tercera. El pare del Joan li diu al seu fill que li donarà 2 monedes de curs legal. Vale? Entre les dues sumen 3 euros, però una d'elles no és 1 euro. Torno a repetir. El pare del Joan li diu al seu fill que li donarà 2 monedes de curs legal. Entre les dues sumen 3 euros. Vale? Però una d'elles no és 1 euro. A pensar. La quarta. Vinga, quarta i última. Estàs fugint d'un laberint. Hi ha 3 portes enfront de tu. 3 portes. La porta de l'esquerra condueix a un infern. La porta del centre et porta a un assassí mortal. La porta de la dreta et condueix a un lleó que no han menjat en 3 mesos. Quina porta tries? Estàs fugint d'un laberint. Hi ha 3 portes enfront de tu. Una porta, la de l'esquerra, condueix a un infern. Tenim un infern. La porta del centre et porta un assassí mortal. I la porta de la dreta et condueix a un lleó que no ha menjat en 3 mesos. Quina porta tries?
Molt bé. Doncs mireu, fins aquí serien els exercicis aquests. Després hi ha un altre. Us poso un altre, el llegeixo i després ja poso les fotos de tots. Vale? Vinga, aquests són dites i refrans. Vale? Jo diré al començament i vosaltres haureu d'intentar completar cada refrany. Vale? Hi ha en total 11. Intenteu fer els que podeu. Vale? I jo la setmana que ve donaré les respostes. D'acord? Doncs vinga, comencem. El primer diu cap dret i punts suspensius. Segona, a un bon altar de la bellesa ni se'n menja carabassa ni poca el peix que continua a l'abril cada gota any de neu pam, pel juny la falç i continueu vosaltres per Nadal cada ovella El 10 diu cada mestre té i l'11 per últim diu com més costa i l'heu d'acabar. Segur que molts us sonen i altres potser no. Bueno, intenteu fer els que pugueu, vale? Jo ara us posaré les fotos perquè ja entenc que parlant potser, no? Si vaig massa de pressa, malgrat que ja sabeu que podeu parar en qualsevol moment per tornar a escoltar. Però també prefereixo posar-vos les imatges i així, doncs, ho veureu millor, d'acord? Doncs, vinga, m'acomiado de vosaltres i us deixo fins demà. Ens veiem. Que vagi molt bé, gaudiu molt i qualsevol dubte ja sabeu. El meu telèfon és 692 256 921. Em podeu enviar WhatsApp o el que sigui. D'acord? Doncs vinga, que vagi molt bé. Bon dia.